Benvinguts al Random Hits. L'espai on revivim els moments més increïbles del random. Maria, pel setup han passat un munt de convidats, però sabries dir-me quants? Algun número, va. No ho sé, 100? Més. 150? Gairebé 200. Què? Però si són molts! Sí, heavy. Què et sembla si veiem els reptes amb els que hem desafiat alguns dels creadors de contingut? Vinga, va, som-hi! Comença el Random Hits, reptes amb creadors de contingut. Benvingut al nostre magatzem. Espero que no? estiguis... Mira, et pots ficar aquí? Sí. Espero que estiguis... I tu també, David, aquí darrere. Sí, clar. Ja estàs preparat, David? Sí. Exacte, espero que estigueu preparats perquè començareu vosaltres dos, nois. D'acord. Farem una gincama random amb 4 minijocs que s'han de fer en un minut. Qui vagi més ràpid guanyarà. Us explico en què consistiran. Aquí tenim 5 plats amb nata i aquí dins hi ha un caramel. Els heu d'agafar, a cada plat hi ha un caramel, els heu d'agafar i posar-los en aquest bol. D'acord? El següent joc que fareu serà aconseguir fer un triangle amb aquestes dues escombres, val? Heu d'agafar els 2 pals i fer el triangle. El tercer és donar-li la volta a aquesta estora de bany, donar la volta així. Amb els peus. Exacte, amb el peu, sense que toqui el terra. Important. I l'últim és agafar aquesta canya, intent de canya de pescar. Sí, perquè clar, al final no es passa canya de pescar. Dos trossos d'això, i anar agafant i pescar els gots. D'acord? D'acord. Que complicat. Molt bé. Esteu preparats? Estem llestos, sí, no? Molt Segur? preparats. Que Molt guanya bé. el més ràpid. El millor. Doncs el vostre minut, nois, comença d'aquí a 3, 2, 1... Som-hi! Va! Quin fàstic! No m'agrada! Heu d'anar per feina! Feu-ho! No m'agrada això! Us podeu moure pel costat, nois? Us veig poc ambiciosos. Va, Va, David, Em com queda van un. aquests caramels? 3, 4... Molt bé, Hugo, següent! Va, let's go. David, va! Per favor, si tinc la boca plena de nata. Està molt bona, Va, nois! Oi, oi, oi. No, Molt David. bé, molt bé! El backflip. David, a poc. Molt bé, va! Vinga, anem a pescar. Home, mira! Una carta. Vale, va! Hugo, estàs endarrerint. Oh, vale. Remuntant, Hugo. Ui, estan remuntant a fondo. Ah, se'm cau. 10 segons! Ui, aquí s'ha de tenir paciència, Ai, ai, ai. A poc i bona lletra, ja ho hem dit. No! Entra, home! David! Ui! David, què està passant? Temps! Què? Ha guanyat! A l'últim segon. Si és que a més sembla el Pare Noel. També. Tu també. Mira, Per un vot, a l'últim segon, l'Hugo, posa't aquí al mig, sisplau, ha esdevingut Ben jugat. guanyador! Vamos! Però aquest noi no sap perdre, si no perd res. Sí, bé, home, valia la pena, no tenia aquesta cara de Pare Noel, és veritat. Però ha sigut superràpid, Esteu guapíssims. Jo crec que podeu fer la resta del random. No. Sí, No, sí. Estem guapos. Mireu, a veure, com veieu, començarem per uns ous que... No fan molt bona pinta, aquests ous. Ja us dic jo. La veritat és que no. Haureu de trobar els ous durs, d'acord? Dins d'altres ous que bé us esclafaran i us empastifaran la cara. Ah, m'encanta. Un cop trobem els 3 ja podem seguir, Exacte, una vegada trobeu els 3 podeu seguir, d'acord? I és que aquí, en Escolta, aquest que em repte de les recolliré una pilotes, mica el haureu cervell. d'anar una per una canviant-les d'un bol a l'altre, d'acord? Vale. Haureu de fer-ho així. Després aquí tenim l'altre, que són aquestes bosses d'aire que haureu d'esclafar d'un en un també, d'acord? I ja Vale. per últim, el que haureu de fer és apilar el màxim nombre d'ampolles, d'acord? és Aquí en difícil, aquest són 4. Sí, aquest, sí. D'acord? Aquestes garrafes grans les haureu d'apilar i anar fent un joc d'equilibri, d'acord? D'acord, El David. primer en aconseguir-ho guanya, sí? Sí. Doncs vinga, No em fa cap gràcia, El repte això de- en línia. Els ous que hem de fer al final? pama! Va, vale. El repte en línia Aquí, comença al front. d'aquí a 3, Quins nervis! 2, 1, 4! Ara! Oh, no! Un ou dur! Oh, per favor! 2 ous durs! Maria, Vale, un. Dos ous! la Maria n'ha fet 2, l'Hugo 1 també. Jo el cap, ai, sí, jo un. Ostres, Dos. ostres! Paterito, Sí, ja. 3 ous durs! La Maria ja No avança, pot ser, no Hugo pot va, som-hi. Vale, 2, 2, i aquell, jo crec... 3! oh, vale. 3, perfecte, Oi. molt bé. Avanceu,
Això va molt bé pel cutis. Sí. Espero. Haver-ho fet tu. No. M'estic liant, no sé quin porto. Recordeu, donar un. Maria, David, ho Maria. estic fent d'un en un. D'un en una. Tu no ho has explicat, això. Molt bé, ho estàs fent molt bé. Vale, ja està, ja agafo. La Maria està fent trampes. La Maria va molt ràpida. Pateu. Vinga, va. Tenim encara 18 segons. Ara, això és molt difícil. Segueix. A veure, Has de remuntar. ho intentaré. Va, som-hi, nois. Per aquest es necessita... Va, últims 10 segons, eh? Calla. Ui, ta Maria, com res aigua. Encara queda una miqueta d'aigua, eh? Ostres, quina pasta. Oh, que cau! Ai, què faig? Temps! Escolta, Jo crec que això és empat, no? Jo necessito xerrar un moment amb l'àrbitre, sisplau. l'àrbitre diu que he fet trampes, però... L'àrbitre m'acaba de dir una cosa. Maria, vine cap aquí, carinyo. M'ho mereixo. M'ho mereixo. Mario Bubdalà, No pentinat. guanyadora! Molt bé, molt bé. Eh! Bravo. Ben jugat. Pobre Hugo, com pica la cara. Ai, cuidado, que no ho salta. M'ha tocat! David, vols tocar? Magatzem, Aleix, t'explico. L'objectiu del repte és transportar el màxim nombre de patates possible. D'acord? Ok. Començarem des d'aquesta punta i l'haurem de fer portar fins aquí la paperera. Perfecte. D'acord? Però com ho farem, això? Doncs ho farem sense fer servir les mans i només les cames, perquè posarem la patata aquí al mig, entre les cames, i l'haurem de transportar. Guanyarà qui més patates transporti. I tindrem 40 segons, D'acord. Si se'ns cau, tornem a començar. Cap problema, va, A som-hi. punt? Sí. Vinga. Doncs, ai, deixem les patates. Comença el repte. D'aquí. 3, 2, 1... Som-hi! Som-hi, Àlex Tomàs. Vinga, Corre, Àlex, No! Àlex Torna a començar, torna a començar! Torna a començar, Àlex Tomàs. Vinga, va. Som-hi. Vinga. Avui farem fruita per sopar. Aquestes patates. No! Avui farem fruita per sopar. És com ficar un ou, això. Algú té ous, perquè ens faran falta. Ai, merda! Perdó! 10 segons. Ai! 10 segons. 9, 8, 7, 3, 2, 1. Fora! Escolta'm una cosa, és molt fort. Fem el recompte, baixem, Perquè l'Aleix ha baixem. apretat l'últim moment. Vine, Aleix. Aleix, El cardio. a veure, Recompte fem tots recompte alhora. junts, vale? Vale, va. Mira, traiem. Una. 2 3. i... 4. Molt bé! Campió! Ha començat fatal, però has anat M'has deixat guanyar, aquesta última. Molt bé. L'objectiu del repte és intentar no repetir vestit o complement amb la resta. Van? Dins de cada emprovador hi ha 3 impermeables, 3 barrets i 3 paraigües xinesos de 3 colors i estils diferents. D'acord. Entrarem tots 3 i llavors, si coincidim, no sumem punt. Però, si vas diferent a la resta, sí que sumes punt. Val? És molt important no perdre, perquè qui perdi s'haurà de menjar Què és això? aquestes magdalenes amb wasabi. Quin fàstic, Maria. No fa gens de gràcia. No, no. Cap veig. Doncs vinga, cap a l'emprovador i en aquesta primera ronda juga l'impermeable. Val? Vinga, perfecte. Som-hi, cap a Cap a dins. A tancar això. Ai. Noies, ei, quin triareu vosaltres? 3 A colors. veure, jo... què dia? Un color... Vale, no dic res, no dic res. Home, clar que no pots dir res, Maria, és un secret. Res de res. Vale, com ho teniu? Ho tenim? Sí, ho tenim. Va. Sortim d'aquí a... Un moment, noi. 3, Ai, quina por. Xaval, que ho tens? Sí. 3, 2, 1... ara! A punt de posar-me el verd, molt bé. Els 3 diferents, doncs, oita. Un cadascú. Un punt cadascun. Va, ara farem la segona ronda i amb barrets, d'acord? Va, som-hi. Som-hi, cap a dins. Ai, noies, no sé quin agafar. No coincidim, A veure si m'hi cap al barret, perquè tinc moltes coses al cap. Espero que no coincidim, per favor. Jo ja el tinc triat. Jo també. Vinga, ho teniu? Som-hi, doncs, en 3, 2,
1 i mig. Ara, som-hi! No! L'he salvat! T'has salvat, Maria! Estic guanyant de moment. De moment. Vinga, va. Vinga, va, anem cap a dins i ara amb els paraigües xinesos. Uf, última A veure ronda. si coincidim o no. Vinga, va, cap a dins. A veure... Vale, fora impermeables. Fora. I... Vale. Ho tinc. Vale, ja ho tinc. Jo també. Ai, no. Vinga. Xau, Coro. Un moment, ja està. Ja? Sí. Doncs 3, 2, 1... Ara! Sortim! No! Maria! Sabeu que això és una molt mala notícia per tots tres? Per què? Perquè hem empatat, i això vol dir que tots tres... No. Què? Crec que hem empatat. Veiem els resultats finals. Sí. Ah, tu t'has salvat. Maria Xauco empatades. No ho puc creure. David, perds! No ho celebris tant, llest! Que perds! Mira com... T'ha tocat. A mi me l'han liat tot el guara perquè no entenc res. Menjar la magdalena, fill! Això me la menjo. Clar, I tinc que agafar també la meva, només no? has coincidit, vinga. Va, menja. Que fàcil. Pica molt. Jo també la vull provar, No cal. Jo crec que no cal que la provem, Mira, posarem aquí aquestes cadires, d'acord? Vinga, perfecte. I aquí tenim unes targetes en què hi ha diverses situacions, d'acord? Nosaltres haurem de posar una cara que representi aquesta situació. Llavors hi jugarem per parelles, així que això serà un cara a cara. Tindrem 10 segons per preparar la cara i haurem d'aguantar-la durant 10 segons més. Es tracta de fer riure el contrincant, d'acord? Vale. Qui rigui abans, perd. Maria Farners, vosaltres sereu les primeres! Perfecte, doncs té les targetes. Perfecte, tenim els miralls? Aquí tenim els miralls. Sí? Mira, Jo Farners, on té. sec? Posa't aquí mateix, estàs Aquí? bé. Vinga, va. Bé. Preparades? Sí. Doncs heu de fer la cara de cridar en una muntanya russa. Vale. Som-hi! D'acord. Tenim aquests 10 segons per preparar la cara. Preparem la cara, d'acord? És que tanta estona. Que faci Ja, si riure. no se'm cansarà, 3, 2, 1... Baixeu miralls per la cara. Aguanteu el riure. Mare meva. Tampoc tinc molta Però quina tos. muntanya russa és aquesta? Bueno, està així, no? No, jo tinc la Farners. El Ferran. Sembla que vagi que la muntanya russa no sé si on sigui, a l'Himalaya, perquè... Bueno, escolta, mira, molt bé. Vols passar tu aquí, ara? Ara li toca el passo jo, David. passo jo. Va, que jugui el David també. Té, el mirall. Ai, mare meva, quina cara de muntanya russa. Ha de ser Va, duríssima. ja us deixo triar un dels tres d'aquests, va. Va. Aquest va bé? Aquell mateix, sí. Aquest, el del mig? D'acord. Va, nois, cara de... T'aguantes un badall dins d'un ascensor ple de gent. Puf. Sí? Va. Som-hi. Vale, espera. Tu fas aquest... Pues no sé. Va, sí. 3, 2, 1... Baixeu miralls. Arribo primer la Farners, molt bé. La Farners fa unes cares en aquestes situacions molt heavy, Jo, no? agafa. Va, feu vosaltres dos una última ronda. Va, Vale, va. trieu un a un. Aquesta. Va, doncs aquesta. La que sigui. Ui! Un tiranosaure rex et persegueix a molta velocitat. Uf. Com sigui com la Va, muntanya nois, russa. prepareu-vos. Som-hi. Vale, va. Vale. David. Ara! Baixeu mirall. Ui! Però si tu estàs content. Molt bé! Jo crec que Però no he David, si Però David, tu estàs content. T'han fet una sorpresa pel teu aniversari. Sí, sí. Corre així. Has jugat mai a bàsquet, Cristinini? Sí, de petita moltes vegades.
I m'agrada molt veure-ho, també. Ui, ja tornaré. Tranquil·la, perquè no fallaràs. I a més, avui farem un 1 per 1. Oi que sí, Xalana? Sí, el joc d'avui consisteix en... David, agafarem aquestes cistelles, Vale. les cistelles de bàsquet, David. Ens les posarem al cap i l'objectiu és ben fàcil. Guanya qui encerti més pilotes. Vale. Tenim 10 rondes, per tant, 10 punts. La primera ronda la fareu vosaltres dos, jo faré d'àrbitre i la segona jugarem tu i jo. Molt bé. D'acord? Doncs vinga, som-hi. Anem Farem un col·locant-nos. per un, per tant, comences tu, Cristinini, David. Cristinini, David. Ui, ja ho he D'acord? trencat, bueno. No s'hi valen fer trampes. No, sí, val. Jo ara m'ho ajusto bé el cap. Bueno, més o menys. Som-hi. Sí, més o menys. Jo crec que Vale. sí, queda bé. David, ho tens? Sí. Això està bé? Sí. Està perfecte. Ai. Bueno, si algun dia no em va Bueno, veure de perfecte, streamer, David. pues... Ara. Ajusteu bé. Bueno, ens ho agafem, així ja està, no? Sí. Sí, també està bé. El tupé. Vale, qui comença? Ara. Tu, va, Sí. comença tu. Vale. Som-hi. Però la té molt alta, no, això? Clar, no s'hi val moure's, No et mou, això. Som-hi, Cristinini. 3, 2, 1, ja! Vale. Més? David, et toca. Fatal. Vale, que no veia. ronda número 1. Oh, vamos! Bravo! Vale! Empat. David, Ai, va, anem creure. una mica més de moviment. No! Més ràpid, David. Més ràpid? Aquesta era la ronda 3, crec. No! No? No, tampoc? Quin horror. Som molt dolents, no? Tipus de sort al principiant. Bueno, aquesta malament. Quantes són? 2 a 1. Jo crec que anem per la ronda 6. I si faig així, això compta? Tramposa. És una broma. No compta, va, som-hi. El toca... No, A tu. A mu? Cristinini. Ai, no puc. David, Ara jo? Ai, no. Estem molt va, bé. queden. David, tira. 2 rondes. Espero que Pau Gasol no em vegi aquest programa, perquè està plorant ara mateix. Ja ho convidarem. Vamos! Sí, va! Última ronda. Per Cristinini. No? David? Ja està? Oh, heu quedat empat. Bueno, bé, Empat, està empat, malament. perquè- Bueno, però com has fet trampa, t'hauríem de donar guanyat el David, eh? Una brometa! Sí. Es nota que ja veuen que aquí es fan moltes trampes. Sí. I els convidats ja fins i tot venen preparats, no? És el vostre torn. Som-hi, Ja vale. podeu assentar-vos, posar-vos la cistella al cap, ajustar-la bé, és molt Sí. important, no? Que no balli, que, Jo tinc el que cap els tirs per aquí. siguin encertats. I per això, doncs, comencem. 3, 2, 1... Ai, ara mateix! Va, qui comença? Comença la Xalana ara. Ai, espera que- 10 intents. Vale. Per següents. Toma, Molt bé, Xalana, molt bé. No? Tercer intent. Sí! La punteria no és el meu, Xalana, però definitivament. l'has practicat abans? Ha practicat, no? Sí. Diu. Ai, no, aquesta no. Va, No, pobreta, que li he donat el No, tranquil·la. Ui, ara m'he passat. molt concentrada. Vale. Bé. Ai, quantes portem? No ho saps, vale, no passa res, no passa res. Ara la vuitena, Estava això molt... No. Disputat, últim torn. No, aquesta m'he passat. Ja està. Menys mal que em dedico a ja a presentar. Perquè és una mica més deixar malament els convidats. Quan venen. Ui, perdó. Però això, com són les meves al meu cap, compten per mi. Sí. No, fotos diferents que corresponen a cantants, col·laboradors o creadors de contingut. Un cop tinguis les opcions, escoltaràs el riure d'una d'aquestes 3 persones i hauràs de decidir a qui creus que correspon. Ai, vale, va. preparada? Jo crec que podré fer-ho, sí. Oh. Estic a punt. Molt bé, doncs descobrim els 3 primers candidats. Bé, aquí tenim la Maria Bubdalà, no sé qui és, em sona. No sé qui és, jo tampoc, o és aquesta Xènia d'aquí. Casado. Vinga, va, escoltem el riure. Home, Ho tens clar. el tinc clar. Puc dir ja? Sí. Carla, qui diries? Jo crec que és la Nadine Romero. Resolem, som-hi! Home, un riure molt És que és contagiós, inconfusible el seu riure. Exacte. Jo crec que no hi ha cap riure que s'hi assembli. Realment no he escoltat mai ningú riure semblant. Tu veus els seus vídeos i ja et poses a riure. Sí, i tant. Doncs vinga, va, descobrim els següents candidats. A veure si ara és tan fàcil. Tenim l'Aleix Manzano, Luisito Flowers o en Walter Capdevila. Va, escoltem el riure. Què? Ostres. Doncs us diré que
pensava que seria més fàcil i estic tenint dubtes, Estic dubtant. Aquí diries. Va, t'has de mullar. Em mullo, crec que en Walter. Doncs resolem? Resolem. No! Hi dubtava. Ostres, L'Aleix quin també... greu. Bueno, jo no ho sé, però també té aquest riure que és inconfusible. L'Aleix és autèntic, m'he ben equivocat. No passa res. Va. Vinga, Carla, ara la cosa es complica. Sí. Descobrim els següents candidats. Vinga, tenim la Berta Roca, l'Escorpio o la Sofia Coll. Vinga, va, escoltem el riure. Tens clar, espera't. Sí, tens clar, El tinc. Què diries que és? Jo crec que és la Sofia Coll. Segur? Sí, jo penso que sí. Ara igual m'equivoco. Doncs, només hi ha una manera de saber-ho. Resolem. La Sofia Coll, she's here to stay. Com és que ho tenies tan clar? El tinc... perquè som bastant amigues amb la Sofia. Llavors el tenia bastant clar. Molt identificat, Doncs vinga, va, ara anem amb l'última, que també és dificilet, Va, descobrim els candidats. Tenim a l'Àlex Tous, en Jerry Kerry Berry i en Triquell. Escoltem el riure. Crec que el sé. Sí? El tinc. A qui diries? Jo diria que és el riure de l'Àlex Tous. Segur? Va, sí, m'ho jugo. Va, resolem-ho. Bé. Aprovada, no? Aquest és més complicat, Sí, era més complicat. Com que avui és el Dia Mundial del Bussejador, passeu... Feliç Dia Mundial a tots els bussejadors, Felicitats. Aquí tenim una peixera marina. L'hem ambientat una mica amb animals marins, val? Llavors, el repte es tracta de endevinar la cançó que cantarà la teva parella, val? Llavors, farem parelles, l'Ona anirà amb en David i en Jan vindrà amb mi. Molt bé. Sí? Com serà l'ordre? Doncs la Maria primer cantarà en aquesta primera ronda i tu, Jan, hauràs d'intentar endevinar quina cançó és. I llavors, doncs el mateix amb l'Ona i jo cantaré i l'Ona ho hauran d'endevinar. Per això tenim 30 segons, d'acord? Esteu llestos? Sí. Doncs vinga. Comencem Doncs tenim... Un moment. He de saber la cançó, no? Sí, perdó. No, mira... És que estava entusiasmat. Què passa? Vale. La tens, Maria? Ja la tinc. Vale, l'has endivinat Jo no tu. miro, jo l'haig d'endevinar. Tu l'has d'endevinar, ja? clar. Al seu costat, al seu costat. Vinc. Vale, vinga, va. Comencem en... 3, 2, 1, ja! Intenta-ho, Jan. Hòstia. S'ofega. Moment, sisplau. No sé, no tinc... Home, té ritme, almenys té ritme. No, clar, que ens posem a ballar, però... Bé, queden menys de 10 segons ara mateix. Vinga, Maria, no t'ofeguis. Corre. Ostres! Ja està, Fins aquí, crec que ja tenim temps. Bé, en Jan no l'ha endevinat. Quina és? No tinc ni idea. Home, i tant, A veure, que ho faré escoltem millor. la cançó. Escoltem la cançó, vinga. Feia molt bum. Clar. Era tot el rato... A veure, poder no era tan fàcil. Vinga, va, David, a veure si tu ho fas millor. Per aquí? Aviam. No puc mirar. No, tu no miris. No miris. Ho tinc. Vale, va, posa't el dedo al seu costat, a veure. Va, llestos? Llestos. Vinga, comença en 3... No, 2... 1, ja! Està fent trampes, ens volen guanyar, Ja està? Temps, ja està. Quina cançó era? No? Era Olivier Dacier, Aquesta era més fàcil,
Mira, sí, de ben Jo aquesta... Mentidera. No, sí. Què he fet jo? Parlava des de fora. És veritat, és veritat. Que macos tots. Ai, sí, David, i que bé que ens ho passem, eh? Els reptes a línia amb Lugo i el partit de bàsquet amb la Cristinini van ser difícils, eh? I David, el dels germans Gonfaus i el repte amb l'Aleix Tomàs també va ser molt guai, eh? És que al Random ens agrada l'emoció. Ja ho pots ben dir. Super, fins aquí al Random Hits. Adéu, adéu. Adéu.